Hernáiz patrocina este informatiu. Una part de l'edifici en ruïnes enfront del Palau Ducal de Gandia s'enfonsa. Josep Piera dona a Gandia el seu fons literari i documental. Comencem este informatiu amb un succés que ocorria ahir al migdia a Gandia i que, per sort, no afectava cap persona. Sobre les 13 hores es desplomava part de l'estructura interior de l'edifici, mig en ruïnes, situat enfront del Palau Ducal de Gandia, al carrer Duc Alfons el Vell, que fa qüestió d'un any era comprat per una promotora immobiliària. Per motius de seguretat, la policia local de Gandia s'ha vist obligada a tallar el trànsit tant de vianants com de circulació de cotxes, fins que els tècnics municipals avaluen si és segur de nou reobrir la via pública. De moment, es manté tallat el carrer durant esta jornada de divendres i és previsible que continuï així al llarg del dissabte i diumenge i tota la setmana que ve. El tancament del carrer no sols complicava els accessos al centre històric de Gandia, sinó que a més suposava un greu problema per a les visites al Palau Ducal, per la qual cosa s'ha hagut d'obrir de manera extraordinària pel carrer Jesuïtes, al costat de l'església. I tot això precisament en un cap de setmana en què està prevista la realització de la Fira Borgiana. El lamentable estat de l'immoble, del qual en reiterades ocasions ho hem fet públic en Telesafor, així com les quatre gotes que han caigut en les últimes hores sobre la ciutat ducal, provocaven que esta estructura cedís, encara que per sort no ha suposat cap contratemps. De moment, la façana es manté intacta, malgrat els enderrocs que ja almacena en el seu interior. Tal com ha explicat el vicealcalde de Gandia a estos serveis informatius, Josep Alandete, s'estan estudiant les solucions tècniques per a retornar la mobilitat a esta zona de la ciutat, així com la possibilitat de conservar la part de l'edifici que no s'ha ensorrat. Davant de l'enfonsament de part de l'edifici ubicat al carrer Duc Alfons el Vell, des del PP de Gandia, el seu portaveu Víctor Soler ha advertit que no ha passat res de miracle. El popular ha lamentat que el govern local, coneixedor de l'estat de deteriorament d'aquest edifici, no hagi fet res en un lloc que està en el cor de la ciutat, amb molt de tràfic de persones i cotxes i on es realitzen nombrosos esdeveniments. Víctor Soler ha mostrat la seva preocupació per l'esdevenir d'aquest edifici i ha demanat a l'executiu local explicacions i una solució immediata. De la mateixa manera, el portaveu del PP ha recordat que la gestió de socialistes quant a patrimoni ha sigut preocupant en els últims anys, ja que Gandia ha perdut patrimoni arquitectònic important quan la cafeteria Liberty, l'alqueria Romaguera, la clínica Pellicer o la guarderia Wilson en greu estat de deteriorament. A més, Víctor Soler ha apuntat que encara es desconeix el pla de protecció d'altres edificis importants com l'alqueria Martorell, la de les Boles o la del Gall. L'Ajuntament ha tornat a organitzar el concert gratuït de Gisela per a donar la benvinguda al Nadal després que ahir moltes persones es quedaren sense poder entrar al Teatre Serrano. La pluja va provocar que ahir se suspenguera a Gandia l'encesa de llums prevista en la plaça del Prado amb la participació de Gisela i cors infantils. Una il·luminació que finalment s'estrenarà demà dissabte a les 18 hores. El concert gratuït sí que es va traslladar al Teatre Serrano i la capacitat de l'edifici, amb 600 butaques, no va ser suficient davant la gran expectació d'assistents. Van ser centenars les persones que van quedar al carrer esperant poder entrar, tant que el consistori realitzava en el moment les gestions oportunes per a repetir aquest concert. Així ho anunciava sobre l'escenari el propi alcalde, José Manuel Prieto, qui demanava disculpes. Doncs bé, com ha avançat el propi alcalde a Ràdio Gandia Ser, la data de la nova actuació de Gisela serà el pròxim 11 de desembre a les 18 hores en la plaça del Prado. Per segona vegada a Fira Mercat Gandia, la gastronomia de quilòmetre zero i la relacionada amb l'època del renaixement de la família Borja és protagonista a les instal·lacions de la plaça del Prado. Propostes que van des de productes vegans, cerveses artesanes, fruites i hortalitzes de proximitat, torrons, vins, cafè o mel, entre altres. Aquest mercat gastronòmic Borja es pot visitar fins a les 14:30 hores, aquesta vesprada de 17:30 a 21:30, demà dissabte d'11 a 14:30 hores i de 17:30 a 21:30 i el diumenge de matí de 11 a 14:30 hores.
Hi ha molt de producte local, molt de producte de proximitat, tu molt bé ho has dit, tenim vermut, cervesa artesana, vi, mel, o sigui, tenim dolços, tenim els dolços típics de Nadal, no? La trena borjana, la delicada de Gandia, que jo recomano, perquè damunt així la tenim ara per racions, jo recomano, o sigui, que la gent la prove, perquè està boníssima, jo la vaig provar fa poc i em vaig quedar meravella de la delicada de Gandia, i bueno, moltíssimes coses, ja ho has vist tu, si ara pegueu un recorregudet... Sí. L'escriptor i poeta de Beniopa, Josep Piera, ha donat a Gandia tot el seu fons literari i documental. El fill predilecte de la ciutat, un dels escriptors i poetes vius més importants en valencià, ha iniciat la donació de la seva biblioteca, correspondència i arxiu documental i fotogràfic. Sense dubte, es tracta de la primera fita de tota una sèrie d'iniciatives que aniran presentant-se, com per exemple unes jornades previstes per al mes de maig sobre l'obra del qual és considerat un dels màxims representants de la generació dels 70, la divulgació de la seva trajectòria cultural, literària i de compromís social, o la creació d'un centre d'estudis literaris. En este sentit, com a manera d'honrar a Piera, a partir d'ara la Biblioteca de Beniopa passarà a portar el nom d'un dels seus més il·lustres fills, Biblioteca Josep Piera Beniopa. Per tal d'iniciar un procés que pugui dur a la creació d'un centre d'estudis literaris al voltant de la meva obra en general, és un desig de Josep Piera de molt de temps, que ens ha dut un treball de catalogació de tota aquesta obra i també un fons bibliogràfic de primer ordre per el valor i per el volum també d'exemplars que hi ha que formaran part progressivament de l'inventari de béns municipal. Passaran a disposició de la ciutat. Arriba un nou cap de setmana i amb ell una jornada emocionantíssima per al proinveni Units pel Bàsquet Gandia. Demà mateix, a partir de les 10:30, el conjunt dirigit per Alejandro Mesa potser visca el partit més important del que portem de temporada. El primer classificat, l'Units pel Bàsquet Gandia, rep en el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia el segon classificat, l'UCAM Múrcia, amb les mateixes estadístiques. 7 victòries i tan sols una derrota. Els dos venen, a més, de guanyar de 90 punts o més en l'última jornada i els dos tenen exactament el mateix objectiu, que és acabar primer en la tabla classificatòria a final de temporada, que dona peu a jugar la fase d'ascens a la Lliga Le Plata. Per tant, demà a les 10:30, en el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia, tots els socis poden portar a un acompanyant de forma gratuïta per a viure el partit entre el Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia i el UCAM Múrcia. O sigui, en bàsquet, en futbol, el Club de Futbol Gandia viatja demà mateix també a partir de les 5:30 de la vesprada al camp de futbol del Fornàs per a enfrontar-se al Club Esportiu Acero en una jornada en el que els locals viuran un canvi d'entrenador, i és que Abel Buades ha agafat la banqueta del conjunt de Sagunt per a dirigir el que resta de la temporada a l'Acero. Així pues, els d'Adrià Ferrandis tenen una nova oportunitat de seguir sumar punts, esta vegada a domicili. Jota Hernáiz ha patrocinat este informatiu.